Salutacions des del pavelló municipal de Picasset, quan fan acte d'aparició els dos conjunts, el Picasset i el Ribera Alta, l'Alcúdia Vicent, per a disputar este contra corresponent a la primera divisió nacional, primer partit de Enceta, el 2020, així en Picasset, el Ribera Alta, l'Alcúdia. Efectivament, Pasqual, primer partit de la segona volta del campionat de Lliga, i un Ribera Alta, l'Alcúdia, que se presenta en Picasset, és l'obligació de treure els dos punts en joc per a poder mantindre's ahir en l'alt de la classificació, Pasqual. Encara que aquests partits a vegades són partits trampa, no? Sí, és un encontre en el que a priori és favorit el conjunt d'Alcúdia, però, claro, després n'hi ha que jugar 60 minuts de balonmano i n'hi ha que demostrar-ho en la pista i guanyar-lo. Perquè aquests partits són els que estan obligats a guanyar. Sí, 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 claro. Una sorpresa de partit te pot fotre la lliga. Claro, claro, sí, tens que guanyar sí o sí. I damunt, doncs, un equip, l'equip de la Ribera, que ve en algunes baixes, l'equip d'Eduardo Escartí, per a jugar aquest encontre. Efectivament, baixes avui notables i sensibles, com és Judit, com és Maria Pérez, com és... És bé a la calle i és Ivana, hi ha moltes baixes, per qual? Massa per arrencar el segon tram de la Lliga, no? Encara que vagi segon, però tens que mantindre perquè darrere també van a casantes que venen darrere i no pots fallar. Sí, sí, ahí està el grup de 4 o 5 equipos, el Masor, el Benetúzer, el Torrevieja, l'Alcúdia i l'Onda, que són els que van a pelear per a finalitzar la competició, quedar en els dos primers jocs per a disputar el play-offs d'ascens a divisió d'Honor Plata. I esperem que siga este equip de la Ribera Alta. Pues tot preparat, els àrbitres de l'encontre, Alejandro i Àlex, que per casualitat o no casualitat, el partit que de la temporada passada també el xiularen, per lo menos Àlex estava... Sí, pues bueno, mira, ja podem divisar el set inicial que va presentar el conjunt d'Alcudià, en Cristina a un extrem, Anna Gil a l'altre extrem, com a laterals està Júlia i Beatriz Rumbau. En el centre va estar Núria Magraner i com a pivot Xinita, Cristina Xinita. Pues arranca l'encontre, queda el Ribera Alta, l'Alcúdia, camiseta groga, pantaló negre a la dreta de les seves imatges, camiseta color rosa i pantaló negre, ho fa el conjunt de l'Horta. Pues ahí está el conjunt de l'Horta, en esta primera defensa que fa, atac primer per a el conjunt groguet del Ribera Alta, l'Alcúdia, esta Beatriz, baló a Xinita, i marca Xinita el primer baló que li arriba al pivot. Pues enceten el marcador 0-1. Bueno, pues ara suposo que el Picasset voldrà donar rèplica, no? Sí, sí, sí. Com és natural. Sí, claro. Ahí està, tenim com a central en el Picasset a Inés, a este lateral està Marta, i ahí està Marta, que combina l'altre lateral, que és Verònica, el baló que cau a l'extrem, a Tamara, que li s'assenyalen 9 metres a Tamara. Ha tret ja el pivot. Elia, el baló que va fora, i Carmina, que intervé per primera vegada l'equip, baló llarg de Núria Magraner sobre Anna Gil. Este Joan Cristina Guinita tindrà que combinar el baló per a Júlia. Júlia sobre Beatriz, Beatriz de la germana Cristina. Les germanes Rumbau, per qual? Sí, que aporten molta qualitat. Bueno, i ara el tir de Núria Magraner, la jugadora del Cira, que posa el 0-2 en el marcador. Pues, com diem, a priori favorito, no?, el conjunt d'Alcudià. Sí. Però és que està obligat a guanyar. N'hi ha puestos on tu tens que anar i guanyar. Després, contra uno que està igual que tu, pues pot passar de tot, no? De tot, però estos partits és que guanyar. Ahí va la contra, mira, ahí va Beatriz sobre Núria. Núria, Beatriz, Cristina. S'han fet un lío ahí en el passe. S'han fet un lío que no feia falta per si aquest lío, perquè era prou clar el contraatac. Era clar i entre... Però és que el valor que passa a Núria, el passa dividit entre les dues germanes. I no sé quina de les dues va agarrar el valor
i atacar a la porteria contrària que defen Sara. Pues Joan del Picassent en atac, balón sobre l'extrem, el lateral, volen jugar en el pivot agarra i s'assenyalen 9 metres. Ahí está la treta, el tir, el balón que recupera el conjunt de l'Horto. Ahí está Joan. Marta. Amenaza en finta de tir. Había amenazado en finta de tir. Verónica. Pues continúa. Pero no ha tirado. Ahí está. Es Sara Inés. Verónica. Y balón para Carmina. En curt. Ahí va otra vez. Nuria Magraner. Cristina Raya. A chafar Raya. A chafar Raya. No, a Chiulata. A Chiulat 9 metres. No, Raya. Xafa Raya. Una altra vegada un contraatac estropeat en el passe. En el passe estropeat. Pues, no van sobre Xenatac ara. El... Dos contraatacs que se fallen per culpa del mal passe. Inés que posa el valor a l'altre costat. De nou serà Inés. Té a Marta. Marta per a Inés. Hola. I ja no és ara la pivot, molt bé. I a curta distància, eh? Bueno, pues... Torna a entrar el Picassent. Ahí està el Joan Tindés. Però Marta... Tamara... Inés que espera, ja estan les dos en el cap. Inés espera Marta a punt de perdre. Balón a l'extrem i gol, mira l'empat, veus tu? Han fallat dos contraatacs. Que eren 4 gols, van ficar 4 gols i ara estan empatats a 2. Ara estan empatats a 2. Fallen dos contraatacs claríssims i els empaten el partit. Si el veu tan fàcil a vegades, dice que ve lo que ve. Mira, Raya. Altra volta, valor per el Picassent. Ha circulat per dins l'àrea Anna i li han pitat la invasió d'àrea. Sí. Inés que atrau, 2-2 en el marcador, 5 minuts de la primera part. Inés, Joan de central, el baló va sobre Marta. Marta Inés, Inés sobre Verònica, retorna el baló a Marta. Torna a eixir de darrere Inés. Volia combinar ara. Ahí està Verònica, sobre massa coses. Inés. I pa que dins, ui! El que ha fallat ara. Pues poc ha faltat per a que despera l'empat Marta. Núria Marat que ataca. I se'n va també ara a Nahil. Però recupera per a Júlia. Beatriz, Júlia. Júlia que tira i Júlia que despa l'empat. Sí, però no està agradant-me com està el Ribera Alta d'Alcúdia, Joan. Molta imprecisió, molts fallos en els passes, Pasqual. I no sé si era nerviosisme, pressió o què, però no està, hasta el moment, ha fallat més que acertat. Però hi ha que agarrar i buscar estirs a la porteria, no tirar per tirar, i quan recuperes el baló no tindré pressa. Si pots ir a la contra... I si és que no és obligat. Molt bé, Carmina. Ahí estava, Carmi. A veure una presa, ara. Anna. Anna Gil. Veus tu les preses? Veus les preses, Pasqual? Sí. Veus les preses, Pasqual? Les preses, per això dic que hi ha que esperar a veure. Tens el valor, controla-lo i mira. No passes a lo loco. I queda parat, si no pots anar per acabar a la contra... Si passa a lo loco, l'altre recebeix el valor retrasat. I la pilla contra peu. La garra per darrere i el vol ja que tindrà-la davant, no? Darrere. Bueno, pues, esperem que es calmen. Ara, Cristina a l'atac. Ahí va Cristina. Bueno. Bueno. Això no és el mal que ho falla. Això no és el mal que ho falla ella, Vicent.
Bueno. Per això diu que aquests partits són molt complicats a vegades, eh? Sobre el paper són fàcils, però després se pot complicar. Joan Marta. Ahí estava de nou. Dobles. Un altre valor perdut. Ja són alguns. Són 5 contres, perdudes. 5. 5 i 3 serien 8 a 2. 5 contres perdudes. Bueno, Marta, Joan. Per a Inés. Marta de nou. A veure, mare. Ara... Bueno, ja són 2 minuts. Clars, no targeta. Perquè evita un passe de contra. Claro. Jo crec que 2 minuts i no targeta. Claro, és que la gara no la solta i evita un passe de contraatac. Claro. Pues Núria Magraner. Per a Júlia. Núria, la germana de Rombau, ahí està. 7 metres. I ara 2 minuts. Ara sí que són 2 minuts. És que és la mateixa jugadora una altra vegada, sí. El 18. Els primers 2 minuts. Primera excursió del partit. Estos 8 minuts i mig que portem. 2-3. Núria Magraner per llançar de 7 metres. Va, Núria. Molt bé, Núria. I Núria Magraner que encerta. 2-4. Bueno, anem a veure si el conjunt del Codià se calma un poquet, Pasqual. Sí, sí. Perquè pareixen ja les aprendices, sí, més sí. Picacent, eh? Perquè el segon que lo que estan perdent. El segon classificat sigui el conjunt de l'Horta, no? Inés. Inés que es prepara per a tirar. Ahí talla. Ahí Júlia. Atrem el passe. No s'esperen. No n'hi ha calma. Però... Obliguen el passe. I són ja 6 contres. És que això és molt complicat agarrar un baló d'eixos. És que no té que passar-lo, perquè no va... Beatriz no anava soles, tampoc. O sigui, és parar-se i a veure on... I si no se pot fer el contra, doncs es fa atac estàtic. Ja està. Bueno, Inés... I targeta per a Beatriz. Eva Júlia. Bueno. De tot, Pasqual. Pot passar de tot ja. De tot ja. De tot passa ja. Passa de tot. Passa ja de tot. Les posa al bar conforme estan avui, que el rival no és un rival massa complicat. No, però... L'únic que les posa al bar. En tot el que era errata, si és un equip dels que estan dels 4 primers, ja havien guanyat més partits. Sí. Ja havien guanyat més partits, eh? És l'atac, de nou. El primer acudia, Júlia. Altra pèrdua de valor. Altra pèrdua de valor. I ahí té la resposta. El 3-4. Vicent, ja feia temps jo que no hi havia vist aquest equip. Jo crec que Eduardo hauria de demanar un temps mort ara, sí. Pegar dos llits i dir a veure si què passa. A veure si què passa, tanta pressa i tant de nervis. Jo ja fa temps que no veig a aquest equip perdre la quantitat d'atacs que s'ha perdut. Bueno, és que és increïble. Núria Magraner. És increïble el que s'ha fallat. També és un tir que... li taponen, no? Pues... 11 minuts. Atac per a empatar. Le contra per al Picassent. Ahí està Inés. Bueno, pues el valor que ha anat al palo, si no ja estava l'empat. A punt de perdre. Ahí Marta. Marta de nou, Inés. Obre l'extrem. De nou Inés buscarà el pivot ahí. Hi ha 9 metres. Té que traure
No. Ya van 8 horas desde el área. Sí. Tiene que estar todas las horas fuera del área. Ahora perdió usted el valor, Ahí está. Bueno, Beatriz que posa el 3-5 de 2. 3-5, un marcador que podía ser 3-11, 3-12, tranquilamente. Y está en 3-5. En ese ataque, como a mínimo, 11-12 gols en el marcador en los ataques que se han perdido. Balón en los palos, 2. Ahí está Inés Benjoan para Marta, a punto de pedre. No puede recuperar, continúa Inés por el balón. Dins. Esguinita. Para. Ahora hay que parar y tranquilizarse y organizarse el ataque. Ya no metes y va la tarjeta. Le han pegado un buen sopar por la cara a Beatriz. Porque esa chiquita aguanta todo. Ahí está Núria Magraner. Peraguirita. A travesser. Bueno, pues continúan las errades en el conjunto Alcudia. Ahí está la tacara. Organizada del conjunto de Picassent. Balón al extrem y dins. Y dins. 4-5. Apretat el resultado en estos 14 minutos. En el Ecuador de la primera parte, solo es un gol d'alt. El conjunto Alcudia. El segundo clasificado en la primera vuelta del campeonato. A tres palos de Ana Gil. Bueno, increíble lo que se está fallando. Es el cuarto balón que va a la madera. Y solo es un gol de diferencia. Ahí amaga, juega al extremo. Es Inés la que juega para Marta. Marta que volía abrir el balón a Verónica. Y el balón que continúa en ataque para el conjunto de la Ribera. Van aquí para Núria Magraner, Núria que salta. Balón fuera. Y balón fuera. Ataque para empatar para el conjunto de Horta. Bueno. Bueno, pues un partido que calía esperar, que era mejor, pues una victoria cómoda del Ribera Alta. De momento no es así. Corner. Pues, sí, será el balón para el Picassent. Inés. Muy bien la pivote de Picassent. Está complicado muy bien. Mira, por lo que se perderá. Gol de Beatriz. Menos mal que Beatriz está. Lo arreglo un poquito. De todas las quimeras, que es la que viene a acertar. Está. Sí. Ella y Carmina. Ella y Carmina, sí, que Carmina también hace dos paradas. Dice espectacular. Bueno, pues dos d'alt. Pero el conjunto de Eduardo Cartier. Mira, Carmina, otro día. Y ahora, era difícil porque era al palo llarg. Sí. Y de 6 metros el tir. Sí, de 6 metros, el tir de Marta. Però ho he posat ahir a... Bueno, ha fet canvis, ha entrat ara Eva Piera i Alba Bastida. Anem a veure què aporten les dues. Bueno, Eva és un jugador que pot aportar molt a l'equip conforme està avui. No, però ha ficat a Juli en l'extrem perquè faci circulació per darrere d'Eva i busqui el llançament.
Eva, Alba, Júlia té un bon llançament de porteria, sí, un molt bon llançament. Un poco por ara. I entonces l'ha ficat a la posició d'extrem para que isca per darrere de la lateral i busque el llançament directe a porteria. És que conforme està el partit és que fer alguna variació, no, claro. No anar jugant d'aquesta manera que no aportava res al marcador. Bueno, pues temps mort que haurà demanat el tècnic del Picassent, Basilio. A punt de complir ja els 10 minuts d'esta primera part. 4-7. De 3 guanya el conjunt de la Ribera ara. Pues ahí está Basilio donant instruccions a les 10:08 al conjunt de Picassent, perquè d'anar un golet, que anaven sempre un golet baix, un golet, ara ja són 3 gols, no? Són 4-7 en el marcador en aquests moments i portem 16 minuts, 10 minuts pràcticament ja de l'encontre, 3 segons falten per a 17 minuts, encara que el marcador 4-7 és molt curt, però és molt curt perquè és que han hagut molts errors, per banda del conjunt del Cudià. Massa... Ha fallat molts atacs. Massa errors en tan poc temps, Vicent, massa errors en tan poc temps. Bueno, pues se va reanudar l'encontre ja. No havia complit el menú de tres morts que havia demanat Basilio. Traurà de centre el conjunt de Picassent. Pues ahí está. Ahí está ya, el balón en moviment para Marta. Este dice el balón para Tamara. Torna Inés, Verónica, ya el 5. La és Olga. Ahí está la pívot, que està donant molta guerra. Sí, sí. La pívot. Inés. Tamara. Inés, que buscava el pas del pívot. El balón que el va recuperar l'Alcúdia. Balón per a Júlia. Alba, Bastidas, ahí va. Se queda. Beatriz havia quedat colgada. Jo creia que no va pitar-li passos, eh? Sí. Ja li han pitat una vegada, ja. Pues allà va, el baló sobre Eva Piera, Núria Magraner, la circulació d'Alba, no es recepciona bé. Quan no se recepciona bé, se perd tot el factor sorpresa enseguida. Sí, claro. Ahí está Núria. Mira, quin globo tirat ahí, Núria Magraner. Núria Magraner. Menos mal que li ha pitat l'àrbit faltat sobre Xinita, perquè aquest baló més mal passat no pot estar. És que este... Les festes, Vicent, ha passat factura a l'equip este, eh? Ja en té va per a Núria. Núria que tira marca. I Núria que marca. És la feina d'ella. Sí. És una jugada excepcional. Per tant, no se deu de perdre ni els passes al pivot, que això rifar el baló. Quan no està clara la posició del pivot, passar-li a rifar el baló. Claro. A mi Núria és un de les jugadores que m'agraden, no? Un bon braç, una qualitat... I un saber estar en la pista. Entrar de l'extrem. Mira, palo llarg. I torna a notar l'extrem del Picassent. Però ahí estava... 5-8 en el marcador. De 3, continua. Eixe marcador de 3 a favor del conjunt de la Ribera. Núria Magraner. Obre... Que baló més arriesgat, sí, de 20 metres. Ahí està. Ha tirat ahí la Piera, baló per a la portera, per a Sara. Claro, no, ese baló tenia que haver-lo tirat al palo llarg, que ha tirat al curt, que és on estava la portera. No ha fet una bona selecció de tir. I ara ahí està, perquè l'ha fet en esta jugada. Baló que serà per al conjunt local, per a Tamara. Ahí estava Tere. De nou Tere. Tere a punt de perdre. Marta. Marta que perd, se la porta ahí. Ara Guiri per atac. Això és falta... No, i dos minuts. I dos minuts, I dos minuts. I dos minuts. Està la jugadora en l'aire, va tirar-li, però no es penda per darrere. Això, a moltes vegades, pot ser targeta roja, eh? Ni hauria pogut fer mal, Vicent? Home. En el caure, perquè la desestabilitza en carrera. Claro.
5-9 en el marcador, minut 20. Pues de 4 ara. A poc a poc va augmentant l'avantatge perquè han passat uns minuts terribles, no? Tot el que agarraven, tot ho perdien. Tots els balons. De la pressió ara de Núria. Deu de parar, para, Eva, para. Deu de parar i jugar el baló, sí senyor. Perquè per davant no hi ha ningú, tot era sí, senyor. Tot el que havia. No pots anar contra el món, no. Contra un muro no pots anar. Mira, Bueno, sí. No ha entrat. Se necessita el baló, eh? Sí. De dins de la porteria. A dos palos i se n'hi. A dos palos i se n'hi. Que és difícil, això. Bueno, pues, no ha volgut entrar. Pues és el quart o el quint baló que pega en els palos. A punt de perdre, recupera de nou el Picassent. Estere per a... que juga Inés. Amaga. Tere de nou. La Tamara. S'ha fet que tirar. Bueno, no m'he trobat, vale. Ha tret algo perquè el tir era fàcilment parable. El tir de Tere. Ara molt bé, el rechaz no pot. Baló de nou per al Picassent. Ahí Alba no ha pogut fer-se ni se rechaz. Tere de nou, baló. I a la contra, Cristina. Sobre Alba. Alba, Beatriz. La para que s'ha marcat ara i Sara. Lo mal és que s'han pegat, eh? S'han pegat en el genoll de Sara, eh? De la portera, sí. Sí. Però quina para li fet, eh? No és normal, perquè aquesta jugadora... Clar, és que tira el baló a mitja altura. Però a mitja altura és el porter més fàcil treure els braços. Sí. Si va baix, no. Si va baix, no. N'hi ha que tirar el picat o n'hi ha que tirar-lo dalt. Però a mitja altura és el porter... Menys els braços. O dalt o baix, però si la tires a mitja altura sempre tens... Claro. Pues ha fet mal també la portera, eh? Pues mira, ahí serà... Serà Elena, perquè m'ho ha donat el número 35. Tots els números locos tenim, per qual? De les jugadores del Picassent. Pues m'ho ha donat la delegada. Tots els números canviats. M'ho ha donat la delegada, eh? Bueno, pues mira, pues ja ho saps. Jo no... Igual es tenia que li nom a una que no s'hi sap. No s'hi sap. Intentarem en el descans recuperar la verdadera fitxa tècnica. Tamara ho intentava. Ha hagut falta. 9 metres sobre Tamara. Continua a ser 5-9 en el marcador. Un altre jugador que tampoc tenim el... Qui és? Per qual el 99? No. Jo no m'explico perquè no donen els números que toca, no? Valor que espera l'Alcúdia. Bueno, i Laura Iglesias, al terreny de toca, a la pista. A la pista. Al terreny de toc, també, no? També és una supervisió del terreny de xoc, que és. Però ahí està, Laurita, de central, sobre Núria, Magranera, al lateral. A l'altre lateral continua Beatriz. Baló sobre Laura Iglesias, se cruce. Ahí va Eva Piera. Baló al palo de nou. Baló al palo de Eva Piera. Ha pegat més balons en el palo que gols seria en el marcador, Vicent. 5-9 en el marcador. 23 minuts. Primer temps. En contra que estem oferint-los entre el club Humboldt Picassent i el club Balonmano Ribera Alta, l'Alcúdia. 7 metres, 9 metres. S'han tret ahir els 9 metres. Hola, falta una atac claríssima. Sí. Baló, a veure. Mira, que ha marcat el Gita. Posició difícil. No era fàcil, Vicent, no era fàcil. Molt poc d'àngul, perquè queda molt tancat, molt escorat, eh? Claro. Bueno, pues ara ja soc 5. 5-10. A falta de... Ja estem en el minut 24, 6 minutets i arribarem al descans de 5. Guanya el conjunt de la Ribera, el Picassent. Juguen molt en el pivot.
Sí. El conjunt de Picassent juga molt en el pivot. Ahí està. De fet, ve ara l'Alcúdia. Ha tapat ara molt bé i Núria lleva. Tapa molt bé el pivot ara entre les dues. Falta en atac una altra vegada, per qual? És la segona que fa la mateixa jugadora en atac. Bueno, doncs pues estàs mort, que demana ara Eduardo. Sí, no l'haver demanat al minut 12, però no s'aclaria, no ara. Ara el partit està... Ara està prou bé. Està ja encarat. Ara ja de 5... Minut 12 era quan estava el desconcert total. Sí, però total, jo dic, bueno, si estes se'n van per davant, veure qui les para. A veure, ara ja que diu també que falta mig equip, oi, eh? Bueno, però les que estan són jugadores de jugar minuts. Menys, eh? No són neòfites. No, no, i que són jugadores, vulguin o vulguin, de primera divisió, eh? Però ja està. S'ha fallat barbaritats en els primers 12-13 minuts. Pareixia que fora el B. Barbaritats. Menys mal que Carmina ha estat, com sempre, acertant la porteria. El Dessai en empatatge ha fet dos o tres parades que les fa ella, que és habitual, que sempre el trau 4, a lo llarg del partit el trau 4 o 5 valors de gol. Bueno, pues ja s'ha acabat el test mort. Pues ole, valor per al conjunt de l'Alcúdia. Ara també... A veure... Tenim en pista també a Sara. Ja estan tots. Ja ha rodat tot el banquet. Sara... Tenim en pista també a Sara. Joan... Beatriz, a punt de perdre... Mira, Laura, és molt valenta. Ahí Laura, és com... És molt valenta, Laura. Ha girat el cos i augmenta l'avantatge a 6. El conjunt d'Eduardo Jardí. Una i altra vegada. Sí. Ara roba ahí. I a falta... Ara ja l'atac. Se té que fer ja estàtic, eh? Sí, ja ara, no hi ha pressa, ara. Ara no hi ha pressa, vas perdre jugar el valor i buscar una bona posició de tir, sense pressa. Circular i ja està, i jugar. No anar-se contra la defensa contrària. Eva Piera. La Piera que juga a Guirita. Bueno, se les aportes totes, se les aporta totes. És clara, la targeta clara. Sí, per la jugadora, per a Laura. Eva Piera. Beatriz. Era Bea. Ahí va Eva Piera. Oi, Eva. Eva Piera, oi, no Eva. Sé a qui li tira el boll i no hi ha ningú. Pues ara el que porta el valor, hòstia, últims 4 minuts d'esta primera part. Joc d'ahir. Una i altra vegada. Amaga. El demana ahir Marta. Mira Carmina. Dolau és Carmina. Bueno. I Beatriz. Que valenta que és. D'una parada ha vingut el gol, eh? Sí. Carmina, fenomenal. Sí. Va treuen el peu ahí molt bé. Molt complicat. A mi, Carmina... Quan estava en l'Enguera, ja m'agradava a mi la portereta aquesta. I a mi també, per això li dic que érem de fin de sèrie. Ja m'agradava a mi. Acaba el toque allí... Feia un recital. Però un recital. I pareix que era un gast, eh? La meva sí, pareix que era un gast. Bueno, passeva la pista de nou. La Dimora 18, no sé si serà
el 8 que tenim nosaltres apuntat o què? No, no, no crec que siga eixa, però va bé, vale, perquè... Perquè altre 8 no he vist jo en la pista, eh? No. Pues igual és, la 18 és la 8 i com... Estava traient la fitxa tècnica del telèfon, igual no, no ho ha vist bé. Eva Piera. Bueno, pues entrem al minut 58, per qual? I ja estem a dos minuts del... Bueno, ara tenia que haver pitat. Devia haver aguantat el pito. Estan fent-li falta, li anules el gol damunt. Aquí beneficies, a l'infractor, no? Naturalment, naturalment. Bueno, pues ahí está Eva Piera per a... I ens hem de Sara, que ha parat ara bé la portera. Sí, però li ha anat als peus de la portera. No, perquè ha cobrit molt bé el primer palo. Sí, sí. Ja està de nou Sara en la porteria. En aquell valor que havia tingut, s'ha decidit que li tiraré nau i en la cara, així tot sigui d'ahir demà. Dobles. No n'hi ha que fer-li ja contra ara. N'hi ha que parar. Ahí està Eva Piera. A veure si senten a Vicent i paren. Beatriz Rumbau. Que bé, ahí Laura. El llançament d'Alba, de Júlia, directament, Alba. El tir de... Pies. Bueno, els àrbits. Té que treure d'ahir, així el diu Alejandro. Miren l'hora, i en este moment acaba la primera part. Encara s'ha arreglat un poquet, 5-12. 5-12, sí, al finalitzar este primer temps. De 7 serà anat el temps de descans el Ribera Alta a l'Alcúdia, després d'un començament que no ha sigut massa bo per acabar estos primers 30 minuts en 7 gols de diferència. 7 gols de diferència. Pues bueno, de veure si s'arregla un poc en esta segona part, Vicent. Perfecto, això que jo dius, anem a veure perquè tots els errors que han hagut en aquesta primera part, pues a veure si en aquesta segona se substan i no existeixen. Pues anem a fer una xicoteta pausa i en uns momentets tornarem de nou al pavelló municipal de Picassent per oferir-los tot el que ocorrega en la segona part en este encontre entre el conjunt de la Ribera, el Picassent, i el Ribera Alta, l'Alcúdia. Bueno, pues comença la segona part, Pasqual, en este encontre que estem oferint des del pavelló municipal de Picassent entre el balonmano Picassent i el Ribera Alta a l'Alcúdia. El resultat, al final de la primera part, 5-12 favorable al conjunt de l'Alcúdia. I 7 metres ara assenyalats a favor del Picassent i a la porteria Teresa ara. Pues ha canviat de porter Eduardo Escartí per esta segona part, per estes segons 30 minuts i en 7 metres... que va a llançar la jugadora... Tere, amb el dorsal número 23, ahí va. I marca. I a curta distància és... 6-12. Ahí està jugant. Alba Bastida, baló, Ama Graner, està sobre Laura. A Bastidas, Alba... És Laura la que torna a entrar per a dins i marca. Pues està valenta aquesta xiqueta Laura, eh? Laura és una jugadora fenomeno. Una xiqueta que encara està en el B, jugant, però que avui està jugant en el primer equip. Però aporta moltes coses, eh? No s'arrua ningú a jugar quan entra en l'àrea, no? Ahí està. Estava jugant ahir. Ei, volia entrar a Inés, però l'han parat, bé. Inés de nou.
Balón sobre l'extrem, torna el balón a este costat, ací el Estatere. El balón pèrdua que recupera Júlia el balón. Núria Baranel. Baló a Cristina i dins, el primer palo. Pues 6 a 14 en els primers dos minuts. Al començar molt diferent d'esta segona part de lo sí, que sí. Ha sigut la primera. Perquè han fet dos atacs, dos gols. A la primera part, per marcar dos gols, han tingut que fer 14. Joan Taratere. Era ahí que estaba Marta. Mira Ana, mira Ana. Quin balón perd. Ana Gil. Era pues... Bueno, pues mira, han fallat el contraatac. Balón per al conjunt de Picassent, jugant allí. Olga. Balón per a Tere. Tere que vol jugar en el pivot. Se senyala, 9 metres. Falta sobre la pivot. Balón de nou per a Tere. Torna a voler-la ficar al pivot. I anota! I dos minuts. Dos minuts para Eva Piera. Bueno. Els primers dos minuts. Para Eva Piera. Depenent del valor i a mi la pivoteixa ha estat peleant tot l'encontre quan entra dins. Pues s'ha fet allí perquè pareix que s'ha fet mal. Carla. Era Carla? Sí, els del 18. Pues Carla. Pues parece que se hace mal, ¿eh? Sí, sí, sí. Carla. Sí. Y penalti. Y de nuevo será Tere. Pues Tere que va a Teresa y posa el... Dos penaltis han marcado el conjunto de Picassent en sí, esta segunda parte. En esta segunda parte. Seguidets. 7 a 14 del marcador. La diferencia, 7. Santa y Alba sobre Cristina. Ahí va Cristina sobre Alba, la zurda. ¡Ay, Alba! Ni hay que mirar para pasar el balón. Ni hay que mirar. Y ahí está la contra. Y Verónica no Verónica falla. A curta distancia, ahora son 6. En esa bueno, contra. Dos errores ya también en la segunda parte. El balón que perd Ana Gil antes. Y el pase ahora de Alba. Mira, San Feli. Marcatge individual a Laura. Ahí va Alba. Va que dins. Pues Alba quan solta el braç. Va que dins. Pareix que no arriba, però quan solta el braç Alba i posa les coses en el seu lloc. De 7. Continua guanyant el conjunt d'Eduardo Escartí. Inés, Joan. Ahí està. Per a Tere. Tere que ho intenta. I marca! Els tres gols els ha colat Tere esta segona part. Sí, igual és la màxima golejadora de l'equip. La Núria Maronel. Estarà molt contenta, Teresa. No. Estàvem fent-li falta a Alba. Deia que vaig a fer passos també, però senyalant la falta que l'havien fet. Claro. Núria Magranero. Vol anar-se amb balons. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Però ahí està. Ahí està Núria, eh. N'hi ha... Bueno, haurà pogut anar al penalti, eh, perquè n'hi ha invasió diària de la jugada del Picassent, eh. Jo pensava que havia pitat penalti, eh. De Tamara entre dins a defendre. Jo pensava que havia pitat penalti. Ara Alba... Bueno... Jo crec que ara deu de pitar el golpe blanco, però... Si toca el braç, va bé, eh? Sí, sí. Li has el braç per cada dalt. Quan va tirar que té el braç dalt, li... Per això li hem dit. Inés, sobre Tere, baló al pivot,
I 9 metros. 9 metros. Inés. Inés, espera, Tere a punt de perdre. Està fent falta, està fent falta l'ajuda del Picassent, el pivot, perquè està espinyant d'Alba, sí, perquè no pugui agarrar el baló. Per això li ha costat dos minuts. Sí, senyor. Se desentén ja el baló per fer-li, sí, falta a la jugadora de l'Alcúdia. Pues, dos minuts. Li ha costat a la jugadora del Picassent, Alba, per a Cristina. Està Alba, que per al bloc, Cristina. Cristina, ara molta porteria per ella. Sí. Molt d'àngul i no falla. I no falla. Ja. Quan té un baló d'eixos, no. És molt difícil. 16-9. Era el marcador favorable al conjunt de la Ribera, 9-16. Per a Cerve de Sactes, Lluà Inés. Obrint i circulant el baló. Inés, Marta. Marta que entra. 9 pot ser 7 metres perquè no té el braç armat per tirar. Va entrar, però el baló té davant, no té el braç armat. Si no, sí que haver assegut 7 metres. Núria Magraner a punt de quedar-se el baló darrere, però és Eva Piera. Alba. Està Núria demanant-li el baló, que és el que rep el baló. Núria Magraner per Alba. Alba que es para, Núria que va, perd el baló Núria. I allà va Tamara. I Tamara que posa el 10-16 de 6. Guanya encara l'Alcúdia. Que perillós és quan perds un baló ahí, eh? No. Bueno. Alba s'ha lluit ara, Vicent. Ha vist la portera avançar i li ha ficat el globet. Però si era un poc més alta la porta, i la cara també hi ha per dir-li alguna cosa, no? Sí. Pasqual, el que te dia, com no està jugant el liberal de l'Alcúdia, perquè està jugant contra aquest equip. Sí, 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 això, bé, això està clar. No series el marcador ese, ja el dic jo que no. Ahí Inés està... 7 metres. I ara sí que hi ha 7 metres. Però allà va tenir una altra vegada. Sí. I posar aquesta diferència de 6. Tornen a canviar. Però ahí va tenir. De moment és que la tirada s'ha marcat. I això també. Els tres els ha ficat pel mateix palo. Sí. Els tres penaltis que ha tirat. Eixe 11-17. De 6 guanya encara el conjunt d'Eduard Escartí. En estos 8 minuts de la segona part. Ahí va Núria Magraner. El baló se va fora, Núria. Oi, se n'ha del tir? Jo crec que ha tocat el porter. El porter no ha tocat. Bueno, pues... Ahí està jugant i circulant el baló. Inés. Ara sí que... Ara n'ha parat una Teresa. Teresa, n'ha parat una... Això és el que li fa falta a Teresa. Núria Magraner. Els passes fatals, eh? Els passes d'Anna a Núria, fatal. Si ha de tirar el baló com si fos a rugby, a les dues mans. No acaba d'enganxar el ritme del partit el conjunt d'Eduard Escartí. Però ja estava a punt de recuperar el baló. És que se fan un lío i dins d'esta casa i dins. Se baló, se té que jugar ahí en 10-12 metres, fer cruces, però mira, tots dins de la defensa destacats. Tots dins de la defensa. És que estàs jugant molt lento. I tots ahí dins de la defensa destacats, home. N'hi ha que fer circulació per valor ràpid, cruces i pa que dins. Però tots ahí dins, ahí dins, ahí dins. Si no fas el valor... Això és qüestió ja del tècnic, que diga, bueno, sí, o se juga bé o no se juga. Hi ha que circular el valor ràpid. I més contra
un equip d'este. Joan Tara pica cent. Inés, Inés que vol entrar, la posa per dins del pivot. I Esther és la que, en una bona intervenció, anem a veure ara si a l'atac. I l'Alcúdia augmenta el seu avantatge. Bueno, pues, la parada de Sara continua tot igual. En atac ara per a curtar distàncies el Picassent, Inés, i en xuga per a Tere, que s'ha convertit en la golejadora en esta segona part del Picassent. Bueno, li han deixat ahí un espai ahí. Que mal. Perquè tira mal. No, però que mala defensa. Sí, sí, que li ha deixat, s'ha obert així, com si fos un palmito. Bueno, menos mal que ho va arreglar Núria ahí. Però... Onze divuit. Les vacacions nadalenques han sentat molt mal, Pasqual. Jo crec que aquest equip hi ha que recuperar-lo. Encara no han digerit el torró. No, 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 no. Les vacances no li han portat res bo. Ni a Reis, a Eduardo Escartí. Inés. Inés que es para. Inés que vol entrar. Sí, però no li ha pillat el valor. Sí. Falta. I ara en atac. Cristina. Ahí estava. El 19-11. Estan en 10 gols, però no s'ha jugat un... No, un bon partit, no. Un bon partit. Un bon partit, ni pensar-ho. Carla entrarà a la pista una altra vegada. Inés. Joan Tallara. Per a Marta. Fa passos, fa passos, fa passos. Ara hi ha passos ahir de Marta. Anna Gil. Anna Gil ni una avui. Ni una. Ni una. Avui no està Anna Gil en el... en el puesto. Està demanant ella el canvi perquè veu que no es troba bé. Claro. Li demanant el canvi a Eduardo. I quan el jugador no es troba bé, no es troba còmode en el... No, però claro. En la pista i el millor que hi ha és canviar-la. Claro. Ahí estaba. Pies. Bueno, pero con la te agarrar señaló la falta. Inés. Hola. Casi le... ¡Uy! ¡Qué falta en ataque! El ataque ahí se ha portado Marta. Perdavanta Anna Gil. Anna va a cambiar, claro. Es ella sí. La que demanda el cambio. Ya. Y así Julio de nou. Així. Bueno, pues ahora tenim... A Cristina un extrem i Alba Bastida a l'altre extrem. Júlia al lateral, valor per a Eva Piera, que li trau el valor a la portera. Li ha tret el valor Sara a Eva Piera, la jugadora de l'Alcúdia. Inés, Marta, Inés de nou. Ara... Ahí va, en tota tranquil·litat. I Cristina Rumbau posa el 20-11. 11-20. Minut 14 i mig d'esta segona part. Picassent, 11, Ribera Alta de l'Alcúdia, 20. En l'Equador d'esta ja segona part. Ara ja li serà anat el... el Ribera a la... i en vindrà més. Ell en l'altra contra. Bueno, i marca. Cal tocar Sara, eh? Marca. I l'ha donat... I l'ha donat Júlia a Cristina i demana el temps mort. Doncs de 10 ara, eh? Sí, 11-21. De 10 ja. I és un número fatídic, eh? Basilio
trata de parar la sangría. Sí. Igual que l'equip ara, pues, suposo que voldrà que circule més el balón d'atac, que facin els atacs més llargs. Claro. Perquè les pèrdues d'allí són contraatacs totals, així després. Les pèrdues a l'atac és el que millor fa l'Alcúdia, Vicent. Entonces, voldrà que circule més el balón d'atac i que siga més llarg, aguantar més el balón. I que passa el temps... Va protegir-se un poc del resultat. I tindre tota la posició que pugui en el domini del partit en el valor, però en el valor, sense el valor, és un perill. Perquè la contra sempre estan a punt les dos jugadores. Cristina, que sí, té aquesta segona part, que ella mateixa pues, ha matxacat el contra. Pues encara hi ha minut 15 d'esta segona part, 15 minuts espera que això acabe. La diferència més 10 per a el conjunt de la Ribera. Pues ja està a punt de reprendre el encontre. Segur que Basilio va dir, bueno, pues no perguem tan pront el valor, si no pot ser un resultat d'escàndalo. Joan Tindés per a el Picassent. Tindés que se'n va. Hi ha 9 metres. A la falta i sobre la pivot. Volia entrar per allí Marta. Balón que torna a recuperar, torna a anar Cristina a l'atac. Vale, pues... I anota. Està dient al seu Basilio, sí. Diu, aguanteu-me el balón d'atac. Claro. Circuleu-lo més. Feu l'atac més llarg. És que estan totes allà i si perden el balón, la contra tenen que eixir. Pues de 11 guanya. Una altra pèrdua de balón. Què és el que li ha passat? Basilio escabretxa. Què és el que li ha passat a l'Alcúdia a la primera part? Que perdia molts balons i per això no hi havia un resultat tan ajustat entre els dos equips. Mira, mixtes obres ara, estan fent ara. Ahí està. Alba que entra i la parada de Sara. Llançament de Júlia, que ha parat molt bé ara la portera. Sí. És Beatriz, que aixita la pista, való que no arriba a les mans de Cristina Ginita. Va rodant el equip, Eduardo Escartí. I ara busca un atac llarg, el Picassent, sense perdre el baló, Marta. Bueno, molt bé. Sí. Molt bé, Tamara. La jugada està molt bé. De Tamara. A punt de perdre Júlia ara. No sé el que té que fer l'Alcúdia, Joan, però massa lento les transicions. Home. 9 metres. La veterania de Tere, ahir, se nota. Així l'espai. Jugarà molt veterana, moltes hores de balonmano. Per a mi ha sigut una jugadora fonamental en l'arranc d'esta segona part. Júlia, per a Beatriz. Ahí està Alba. També era difícil aquest baló per la portera. Sí, el baló no... Va al segon palo, però va... El que estàvem dient, que no va ni per dalt ni per baix. Va a una mitja altura, Pasqual, i ahir... La mitja altura és donar-li el baló a la portera un caramelet. Bueno, per 12-22, quan ja estem en el minut de 7 i mig, i ataca el conjunt de Picassent. Inés, i se senyalen 7 metres, favorable al conjunt de Picassent. Penalti. Pues ahí va Tere, perquè és... Ahí va Tere, una altra vegada, claro. Una altra vegada és l'artífici d'este... Serà el quart llançament de 7 metres. El quart llançament de 7 metres. A veure Teresa ara. Ara li la canvia. Li l'ha canviat, t'ho ha dit. Però mira el rebot, l'agarra... Ha agarrat el reixat del palo i posa el 13-22. Joan Tallí a punt de perdre Júlia per a... Alba. Bueno, li fa obstrucció, no l'haig de passar.
va a agarrar el balón. Ah, pues. Nacho ahora se desentén del balón. Va ella a obstruir a la otra para que no agarre el balón. Tamara no le acaba de agradar lo que ha decidido Alex. Buenas noches para Basilio. Basilio. Ha sigut el senyor Alejandro que li ha ensenyat la targeta groga a l'entrenador del... No, Alex, és aquell. No, no, ha sigut Alejandro que li ha ensenyat. Sí. Alex està allà. Alex ha sigut el que l'ha escollit a la jugadora del... Alex Alejandro. Alex Alejandro. Són els àrbits, el mateix nom. Aquí està. Pedro Pajol, 13-23. A les jugueres... I defensa ara 5-1 per al Ribera Alta d'Alcúdia. Està Cristina d'avançar. I mira, pesca un baló. Passa-lo, Cristina, para i passa-lo. És que és culpa d'ella. Té que parar i passar el baló. L'acompanyem dos. Bé, ella té prou taules per saber això. Claro, home, no és una... Que no se'n pot anar ella sola, jo. Una jugadora que li sobra l'experiència. I la veterinària tot li sobra. Bé, li ha tret ara el baló. Partit ja pràcticament guanyat per al conjunt d'Eduardo Escartí, que és el que... És el que tenia que fer. Tamara, dins. I Tamara. No ha sigut Tamara, este viatge, no. No ha sigut Tamara. Ha sigut... Carla. Carla. Carla ha sigut la que ha posat el 14-23. Oi, Cristina, quin baló no agarra de primeres, també. Menos mal que l'ha repescat. L'ha repescat. Cristina Guinita ja ha posat el 14-24. Jugant el Picasset d'ara, ja estan els dos minuts. Sí, entra Tamara. Jugant Marta per a Inés. Marta de nou, Marta que entra per dins. Hi ha 9 metres per al Picassent. Inés moltes vegades hauria d'entrar allà a tirar, però sempre vol passar el baló en 6 metres. Moltes vegades hauria de ser ella la que entrara. Que bé ha entrat ara, Marta. Veus que bé ha entrat ara. De nou guanya el conjunt el Codià. Ahí està. Bueno, ara el va dir, no fallaré. L'ha col·locat on canvia el baló. Ha mirat bé la portera. Allà, on quan plou hi ha goteres, allà el cantonet allà l'ha posat. 15-25, minut 21 i mig. De 10. Tamara, dins. Ho ha ficat tot, Tamara, de l'extrem. Sí. Ho ha ficat tot. Li ho ha ficat tot a Teresa. Pues... 16-25. Li va ficar tot a Teresa. De nou encara. Guanya el conjunt del Codià. El Picassent. Ara volia Júlia. Júlia també té un bon tir. Sí, però l'han bloquejat bé. I també quan una xiqueta amb molt bons moviments... Està Beatriz Rumbau per a Cristina. Jo crec que són 11 metres això, eh? Jo també. Però en fi. Està Alba per a Beatriz. N'hi ha que aixir fora, això el baló. Ja estem estacats tots ahí dins. Dos minuts. Enganxó del braç. Sí. Enganxó del braç, dos minuts. Dos minuts per a Inés.
Volvió los carabineros. Ahí está la grita y... Pues ya son 39 metros, Alba, para Cristina Rumbau. Circular al balón. Ahí está Alba, aguanta el balón Alba. El pase no ha sigut bo y de ahí que no hi hagi tir. I dos minuts, eh? I dos minuts, eh? Dos minuts. Està mirant a veure si és alguna cosa més, eh? Està mirant a veure si és alguna cosa més de dos minuts, Pasqual. Depèn del... Veus, targeta roja. Tercera exclusió. La tercera exclusió, targeta roja. Per a ta mare. A ta mare. Ui, que calenta està ta mare. Ta mare, sí. El millor que hi ha és que se'n vaig a la dutxa. Sí. No, ahí no pot quedar-se. No, però l'aplaudit també a l'àrbit i això, doncs... Si li dius alguna cosa després que costa l'acte, doncs igual... A més d'un partit, te'n pot deixar dos. No, ahí no hi ha ningú partit. De tota teta no hi ha partit, de sanció. La tira perquè són tres exclusions, però ahí no hi ha partit de sanció. El que està jugant té prou, no? El que està jugant té prou, exacte. Se queden quatre jugadors de pista. El conjunt de Picassent. Ahí està. Jugant ara. A punt he estat ahir de marcar Olga. Sí, quatre jugadors de pista que han trobat forat. Que han trobat. Ahí està Beatriz Rumbau. I la parada ahir d'Helena. Contenta està la portera de la parada que li ha fet a Cristina. Sí, sí. Bueno, això és... Això és bo perquè s'animen. Està jugant Olga. Ara ja... El valor serà de nou. Li dic que tranquil·litat. O si es quedaran tres. Amb el dins no se'n pot anar a Icarla. No se'n pot anar a Icarla. Bueno. 16-26. La diferència, Olga, ja n'hi ha una altra jugadora. Bueno. Ha marcat Carla. 10-26. De nou, guanya el conjunt del Cudià. 5 minutets i acabarà l'encontre. Està jugant. Ahí Júlia per a Eva Piera. Cristina de nou. Cristina que l'enxufa. 10-27. En atac. El Picassent d'ara. Cristina torna a la posició de 5-1 en defensa. De delante. Sí. Ahí és a recuperar el valor i a córrer. Teresa avui no està fina. El 18-27. Valor per a l'Alcúdia. Ahí està Joan. Eva Piera. A punt de Pedrera. 9 metres per a l'Alcúdia. Per la falta Eva Piera. Júlia. Alba. Beatriz. De nou Beatriz. La para que s'ha marcat ahir ara, Helena. Serà valor per a la portera del Picassent. Però té porteria per a Helena. Després, això ja està més que
que he vist, no? Penes tres minuts per a que això acabi. 9 metres per al Picassent. Doncs bé, Basilio, que ha sabut parar l'embestida de l'Alcúdia, si no li havien fet una sangria golejadora. Sí, sí. I ha parat això un poquet. Bueno, ahí estava de nou Tere. De 8. Crec que en el partit que estem marcant-li 20 gols a l'Alcúdia són molts gols. Sí, sí. Són molts gols, eh? Molts. En l'equip que té davant, sí. Són molts gols, és que li han marcat en la jornada d'avui. Eva Piera per a Xúlia. Continua Xúlia. Però és que no saben meritar-se, no ho veus? El lío que se fan ahir. No saben meritar-se, no tenen posicions. Que juguen... Juguen en molt poquet d'espai. Estan jugant cada una a lo que li deixa ella. Sí. Mira, estan jugant cada una, no estan jugant en equip per res. No res. Que algú fa la guerra per seu compte. Sí, sí, sí. I mal feta. El problema és que si fa la guerra per seu compte i encertaren, no? I mal feta. Però doncs ahí està... El valor i en atac per al Picassent. Ahí estava Tere. Li ha tallat. Ahí va Cristina. Fora. I la tira fora. En atac per al conjunt local. Quizà algú diga que crítics estan guint el conjunt de l'Alcúdia. No, però estem crítics perquè sabem la qualitat que tenen i que no estan al nivell que deuen d'estar. Crítics constructius, Vicent. Està clar. És que hi ha molt diferent. No se trata d'estar crític, se trata de que uno sap la qualitat que té aquest equip i sap com està jugant avui. Sí. I més molt impossible. Perquè si uno veu el partit... Mira, tu el veus? Uno veu el partit i diguem que fem bon partit, diran... Si ho coneguérem l'equip, pues vale. Bueno, pues... Però no, este equipo té que donar una altra imatge. I mira que no m'agrada més ser crític, no? Però jo, en base a lo que veig, he estat ara i Xúlia, 48-29. Un atac i poques coses li queden a l'encontre. Sí. Canta i ara Tere. Corner. Serà valor per al Picassent. Continuar seguint el valor per al Picassent. Mira, al final. No hi ha temps per a més. S'acaba l'encontre i deixa 19-28. Bueno, pues mira, han salvat el paper i ja està i res més, eh? La victòria, que és el que volien i era el que... Esperaven tots per a aquest encontre, el primer d'este 2020. S'ha guanyat i ja està, res més. I poques coses més. I res més. I poques coses més. Per dir que hi ha que guanyar, s'ha guanyat, però... Però així no. Així, de la manera que s'ha guanyat per la qualitat que té aquest equip i per el rival, no? Perquè aquest color respecte és pel rival. Però per el joc que he fet, no. Bueno, pues, Vicent, per la nostra part és tot, en aquesta victòria del Ribera Alta, l'Alcúdia, així al Picassent en aquesta primera jornada de l'any, per 19-28, és tot. Gràcies per la seva atenció i fins una altra.